Ràdio i Televisió al Vendrell. Som informatius, esportius i educatius. Som musicals, culturals i entretinguts. Som propers, de mar i de muntanya. Oferim tot allò que passa al teu voltant. Formen part. Anuncia't a Ràdio i Televisió al Vendrell. Truca al telèfon 977 66 66 02 o escriu a publicitat@rtbalvendrell.cat. Comptem amb tu. Som la teva ràdio i la teva televisió. Aquest dissabte, tots al pavelló. El teu equip et necessita per fer un bon resultat en la cita més històrica de l'esport vendrellenc després de la final a 4 de la Copa de les Cers. Els tricampions han de treure un bon resultat a l'anada dels quarts de final de la Copa d'Europa i serà vital el caliu dels aficionats per tornar a fer història i seguir sent eterns. Vendrellenc, vine al Club d'Esports dissabte, una mica abans de les 8 del vespre. Fes-te notar i ajuda el teu equip a jugar la seva primera final de la màxima competició de clubs de tot el món.